Moltes gràcies, Anton. La veritat és que amb aquesta presentació tan amable ens sentim molt ben acollits. Jo sé que no he pogut estar aquest matí, però sé que tots els col·legues que han participat agraeixen al CREAMAT, als organitzadors, la seva invitació. Jo en aquest cas, realment, el que us hem d'agrair és no que ens convideu avui, que també, sinó sobretot l'acollida aquesta que ens veu donar quan us vam ensenyar el producte. La veritat és que entendreu, perquè jo crec que ens passa a tots els professionals, quan fem alguna cosa el que ens preocupa és el judici dels especialistes de l'altra banda. I en el nostre cas nosaltres sabem alguna cosa d'estadística, però no forçosament, o vaja, sobretot no en sabem d'ensenyar. És a dir, vosaltres que sou professionals de la docència i de l'educació sabeu que una cosa és saber d'una cosa i una altra cosa és saber ensenyar, o saber transmetre els coneixements d'aquella especialitat. I per tant ens feia una mica de por. Aquesta és la veritat, quan ho vam ensenyar al CREAMAT ens feia una mica de por la reacció del món dels professionals de l'educació perquè podíem no encertar-ho, és un risc molt lògic. I la veritat és que ens vam sentir molt acollits perquè ens van fer recomanacions, ens van valorar bé, però sobretot ens vau fer valoracions que ens han ajudat, jo crec, a millorar aquest producte. Jo us presentaré molt ràpidament els objectius, els criteris que hi ha darrere d'aquesta iniciativa, i com que no hi ha res millor que més que explicar les coses, mostrar-les, doncs l'Eduard Sunyer, que és l'arquitecte pròpiament de la web, doncs us farà una demo molt ràpida. Aquesta és la home de la web. La primera cosa que jo volia fer era presentar-vos molt breument, fer una referència que és l'IDESCAT, és a dir, nosaltres som l'Agència Estadística de Catalunya. Fem una cosa que es diu estadística oficial, i jo ara no ho explicaré aquí perquè seria més avorrit inclús que la pròpia estadística explicar això, però no tot el que fan les administracions públiques és estadística oficial. Té aquesta connotació el que aprova el Parlament cada 4 anys, és a dir, nosaltres fem el que ens mana el Parlament amb una llei que fa cada 4 anys. I això té algunes característiques, que no hi entraré, però algunes són importants. Per exemple, les estadístiques oficials són d'obligada resposta, a part garanteixen molt més la confidencialitat, el secret estadístic. Tenen repercussions legals, és a dir, algunes coses com l'IPC, com el PIB, com l'EPA, és a dir, sabeu que tenen conseqüències inclús legals amb algunes de les polítiques públiques que es prenen. Per tant, nosaltres som l'agència que ens dediquem a gestionar, a realitzar aquestes estadístiques oficials. Algunes d'elles, ja he dit, i moltes són conegudes, doncs sobretot les demogràfiques, és a dir, els censos, les característiques de la població, les estadístiques econòmiques, el PIB, l'IPC, estadístiques socials, aturats, del coneixement de la llengua, del català-castellà, en fi, totes aquestes estadístiques que de tant en tant anem veient són algunes parts del nostre negoci. Dintre de la nostra missió no hi ha el fet de fer webs per ensenyar o per ajudar a aprendre estadística, és a dir, no és una de les funcions que estigui en cap llei que l'IDESCAT hagi de complir, però ens va semblar que com moltes altres institucions públiques o privades segurament teníem també una responsabilitat educativa i per tant volíem assumir aquesta responsabilitat i volíem, potser la paraula que diu aquí contribuir és la que ens sentim més còmode, és a dir, contribuir, fer alguna contribució a augmentar la cultura estadística en l'àmbit de l'ensenyament reglat. I clar, volíem fer-ho però òbviament no substituint el que són els agents educatius principals o els professionals de l'educació, que òbviament no podríem fer-ho ni volíem fer-ho, sinó potser posant-nos al costat o posant-nos un pas endarrere, però posant-nos al costat oferint algun recurs més educatiu i didàctic per fer més accessible aquesta matèria. Per tant, el temps dirà, i sobretot vosaltres direu, si això ho hem aconseguit. És a dir, jo ara quan escoltava les presentacions que ens han precedit pensava si en el futur aquesta web està també vinculada amb alguns d'aquests recursos digitals que heu presentat, doncs segurament haurem aconseguit el que volíem, és a dir, que sigui un recurs més, com altres que s'han mostrat, de jocs, de no sé què, de no sé quantos, però sigui un recurs més perquè utilitzeu amb aquesta diversitat que teniu a les aules. I teníem un tercer objectiu important en el nostre cas, que era promoure l'ús del web de l'IDESCAT, on tenim totes les dades públiques de Catalunya, amb un sector que eren els estudiants, és a dir, això que diem dels futurs usuaris per suposat, és a dir, animar-los, acostumar-los a que utilitzessin l'estadística oficial, però també que fossin ja usuaris presents, és a dir, que la nostra web és perfectament accessible als estudiants com a mínim de secundària. Pel que fa als criteris de treball, hem treballat, he sintetitzat 8, que molt ràpid els repasso. Hem intentat que fos una eina que es pogués integrar en els plans d'estudi. Diem de vegades, hem fet una web
per a estudiants i no per a joves. Teníem diverses opcions i hem fet una que és per a estudiants. No m'estem perquè sabeu millor que jo què vol dir això. És a dir, per tant, per treballar en el context de l'aula, ja sigui dintre o fora, però en el context d'activitats guiades o prescrites pel professorat. Hem procurat que els continguts fossin transversals, és a dir, que es poguessin treballar en diverses àrees d'estudi i no només en les més relacionades amb les matemàtiques o amb l'estadística. Ja ho he dit, que fos una eina de suport al professorat, per tant, aquí vosaltres jutjareu si això és amb el temps, si ho hem encertat, que hi haguessin activitats relacionades amb diverses capacitats que a nosaltres ens semblaven més relacionades amb l'estadística, és a dir, temes de recerca, observació, descripció i anàlisi. Hem procurat que hi haguessin formats interactius, amb això sempre l'expectativa és major del que aconseguim, com a mínim nosaltres, des del punt de vista de l'IDESCAT, és a dir, no ens agradaria que fos molt més interactiva, però arribem on arribem. Això ho hem aconseguit amb algunes animacions, ens veurem algunes, i amb temes doncs, de validació de dades, es poden validar les dades, es poden guardar, es poden recuperar, en fi, amb algunes altres d'aquestes utilities que hem incorporat. Hem procurat també que les activitats tinguessin una certa contextualització en temes propers als estudiants, veureu segurament amb algun exemple. Un tema molt important per nosaltres era això, que utilitzéssim dades de l'IDESCAT, que utilitzéssim dades reals, és a dir, que hi ha un exercici, on hi ha un exercici o una activitat sobre demografia o sobre economia, està connectada amb les bases de dades nostres reals, és a dir, per tant, s'està treballant amb dades reals i no simulades. I per tant, és una manera també de difondre l'estadística i la realitat del país. Això és important també perquè nosaltres, a vegades en broma, diem nosaltres intentem descriure la realitat com a institut d'estadística. Contra el que alguns pensen, no la creem, és a dir, que no és una funció que tinguem encara, no tenim aquesta capacitat, o contra el que alguns voldrien. Per tant, em sembla molt important que es treballi amb aquestes dades reals que la veritat és que tenen un rigor i una independència considerable. I hem treballat amb un equip de treball pluridisciplinari, hem tingut també a través de la Fundació Orcília, que ens ha ajudat la col·laboració d'un equip de 4 o 5 professors de secundària, per tant, col·legues vostres, i tècnics estadístics de l'IDESCAT, és a dir, a part de l'Eduard, estan per aquí la Lourdes Alonso, la Marta Rams, en fi, altra gent que ens ha ajudat. I per acabar, em sembla que jo volia fer esment amb una qüestió que és que també hem procurat que cada activitat, el Lluís Mora abans es referia a algunes d'aquests conceptes, nosaltres sí que hem procurat que les activitats tinguin una relació amb conceptes estadístics clàssics, és a dir, per tant, aquesta seria potser una vessant que podríem nosaltres contribuir a omplir, és a dir, amb aquestes activitats que ara no repassaré, veurem potser una o dues, totes tenen referència amb alguns conceptes per nosaltres bàsics, no? Com pot ser la mitjana o la piràmide de població o la variància o les mesures de dispersió, etcètera, etcètera. Per tant, amb dades reals ens podem acostar amb aquests temes. Hem estat treballant això al llarg del 2009, ho hem presentat aquest any, fa pocs mesos, a més gràcies a la col·laboració del CREAMAT ho hem pogut presentar en un institut de secundària, en un institut de batxillerat a l'ICària. Tenim previst, a part d'anar-ho millorant, doncs el 2011 fer un recurs digital semblant per primària i ens agradaria, a dos anys vista, doncs participar o desenvolupar alguna eina, en aquest cas segurament per secundària també, que vinculés amb el programa internacional aquest Census at School. El Lluís Mora abans ha ensenyat, no el veig ara, ha ensenyat un aplicatiu o quan ha parlat d'aquella enquesta que es podia fer i tot això. Aquest és un projecte internacional que hi ha molts països anglosaxons que ja estan desenvolupant-ho i a nosaltres ens semblaria interessant treballar-ho inclús amb aquesta dimensió internacional, que no només que diversos instituts o centres escolars omplissin enquestes i poguessin treure dades conjuntes, sinó que es pogués participar inclús amb altres països dels mateixos programes. Deixo aquí aquesta presentació ràpida per poder veure algun exemple real d'aquesta web i sí que us animaria, ja ho heu fet molts de vosaltres, abans em mirava les comunicacions que hem rebut en aquests dos mesos que està funcionant el web, hem rebut comentaris d'alguns col·legues vostres o potser d'algú de vosaltres, els que esteu aquí, no ho sé, fent valoracions, observacions, crítiques, coses que no funcionaven, també algun comentari amable. La veritat és que, no, sobretot el primer, és a dir, els temes més crítics o observacions crítics en el sentit positiu de l'expressió, és a dir, que és el que fem tots, és a dir, escolta'm, això no funciona, o això no ho acabo de veure, o això jo faria,
o em faltaria una activitat, no sé què, doncs seran benvinguts, és a dir, que us ho agrairem molt, sobretot per això que us deia al principi, perquè potser d'estadística en sabem una mica, però d'educar o d'ensenyar doncs anem amb molta modèstia, però no podem fer-ho d'una altra manera. Per tant, amb això la interacció sí que ens pot resultar molt interessant i és el que volem fer també amb el CREAMAT. Us deixo amb l'Eduard Sunyer, que fa aquesta visió ràpida. Vols seure aquí? Sí, sí. A veure, un momentet que traurem això. Em sentiu? Sí? Anem a la web aprenestadistica.gencamp.cat, que segur que si funciona. Bé, aquesta és la pàgina principal. La web aquesta té un conjunt de 25 activitats separades temàticament, és a dir, hi ha un conjunt d'activitats que es podrien relacionar amb serveis, altres amb demografia, altres amb societat, etc. No? Totes les activitats contenen doncs, la típica problemàtica d'aquests conceptes d'estadística importants, és a dir, la mitjana la trobareu doncs, amb les activitats d'economia, amb les de demografia, etc. Hi ha una pàgina on expliquem una mica què és l'estadística, o intentem explicar què és l'estadística. Hi ha després un glossari i una sèrie de pàgines d'utilitat, una explicant com s'utilitza el web, el seu mapa i una pàgina de contacte. Bé, jo entraré directament en un parell d'activitats perquè veieu com funciona. Bé, la navegació és molt simple, per cada àrea temàtica hi ha un conjunt d'activitats d'una mitjana d'una 5. Aquestes activitats, diguem-ne, estan descrites, estan descrites de la mateixa manera que estan descrites o que estaran descrites amb l'ARC, és a dir, vosaltres podreu trobar-les amb més facilitat amb l'ARC. I jo primer escolliré aquestes, són més nois, més noies, perquè és una activitat que correspon al primer cicle d'ESO. Les activitats cobreixen tot el que és l'ESO i a vegades es passen una mica. De moment us ho ensenyaré aquesta. Bé, el primer que passa quan seleccionem una activitat és que apareix insertada aquesta petita pantalla de registre. Això què vol dir? Vol dir que podem treballar com a usuaris convidats o si prèviament ens registrem donant unes poquetes dades, fonamentalment el nostre nom, el nostre adreça de correu electrònic per poder recuperar la contrasenya i el nom d'usuari que nosaltres hi posem, això és tot el que demanem per utilitzar aquesta web com a usuari registrat. Les diferències són que si registrem, les dades de les activitats, les respostes, es guardaran a les bases de dades de l'Institut per sempre, entre cometes, després ja us diré què vol dir això de per sempre. Mentre que si utilitzem la web com a usuari convidat, aquestes dades tenen un temps de vida igual a la sessió. És a dir, que si jo vaig contestant, mato el navegador o estic mitja hora sense activitat, doncs aquestes dades es perdran. Per tant, és altament recomanable registrar-se perquè hi ha activitats que són una mica llargues. Jo ara entraré com a usuari convidat. Bé, un cop he fet això, ja puc accedir a l'activitat pròpiament dita. Aquesta, són més nois, més noies, del que es tracta és de veure la distribució per edat i sexe d'un cert conjunt de persones. Pot ser la classe, pot ser la comarca, pot ser Catalunya. Ho focalitzem a la classe i el que li preguntem en el xaval és primer compteu quants nois i quantes noies hi ha a la vostra classe. Bueno, jo ara aquí contestaré això. I calculeu també la seva edat, la mitjana de l'edat de tots aquests nens. No? Posarem 13. Bé, això diguem-ne té una certa validació. Com podeu veure, els termes diguem-ne importants, els enllaços al glossari estan disponibles a la mateixa activitat i per aquests conceptes així importants sempre hi ha disponible una, o la majoria dels casos, una animació on s'explica o intentem explicar què és això, no? Per exemple, la mitjana aritmètica.
hem d'esperar una mica que es carregui la màquina virtual Java, bueno, ja arrencarem l'aplicació. No? En quant a aquesta animació, bueno, s'explica que per calcular en mitjana l'únic que hem de fer és simplement sumar les edats i dividir pel nombre de casos, com ja sabem tots. No? Bé, això no s'acaba aquí, sinó que ens diu una de les propietats de la mitjana és que si fem la diferència entre la mitjana i cada un dels valors i fem la suma de tot això, això sempre donarà zero, com es pot veure aquí. I això vol dir que la mitjana representa el centre de gravetat dels punts. Per això es fa un petit gràfic on es representen els punts experimentals i la mitjana. Molt bé. Com podeu veure, la mitjana representa això, el centre de gravetat d'aquests punts. Espereu que ho avançarem. Ara jo el que puc fer és agafar aquest mateix núvol de punts, modificar-los sense modificar la mitjana. Per exemple, modificant els valors extrems. Continuar sent el centre de gravetat. O puc agafar un valor, modificar-lo, una mica lo bruto, per veure què li està passant a la mitjana. Però en tot cas continuarà sent el centre de gravetat. Aquí es fan una sèrie de recomanacions sobre la mitjana, tenint en compte que la mitjana doncs, no diu res sobre la dispersió, és un bon valor si la dispersió no és molt gran i cuidado que és molt sensible als outliers, no? Als valors extrems. Bueno, tot això ja ho sabeu. No? Bé, l'activitat del que es tracta és d'un cop sabem quants nens i quantes nenes hi ha a la nostra classe, quina edat mitjana tenen, el que podem fer és anar a les dades, que aquestes són les dades per Catalunya, de les últimes dades oficials, aquesta és la taula de població i sexe, edat i sexe, puc anar a buscar la meva comarca, per exemple Barcelonès, i aquí ja tinc les dades del Barcelonès. I aleshores començar a contestar coses de l'estil que hi ha més nois o noies a Catalunya i a la teva comarca i a la teva classe. Aquestes preguntes estan pensades perquè es donin compte que hi ha òbviament diferències. No? Ara observa la variable edat i centra't en i respon a les següents preguntes. A quina franja d'edat hi ha més gent? A quina franja d'edat hi ha menys? A quina franja d'edat hi ha més homes? A quina franja d'edat hi ha més dones? Etc. Compara els resultats de Catalunya amb la teva comarca i escriu el que trobis. Aquesta resposta quedarà en les nostres bases de dades si l'usuari es registra. Molt bé. Després es proposen als alumnes que preguntin als seus familiars i conjuntament amb les dades de tots els alumnes construeixin la piràmide de població de les persones a les quals ha recollit la informació. I com que la piràmide de població és un dels conceptes també molt més importants amb la demografia, hi ha una animació que explica com fer una piràmide de població. Parteix de la taula, es diu, bueno, podem representar rectangles proporcionals a cada interval d'edat, puc representar primer la contribució dels homes, després la de les dones, dibuixarem uns eixos i res, col·locarem les dones a un costat i els homes a l'altre. I així aconseguim pues, confeccionar la piràmide de població, que no és res més que un diagrama de barres una mica especial. Aquí es fan una sèrie de recomanacions sobre la piràmide, dient, bueno, cal posar la data de referència, l'àmbit geogràfic de referència, les edats com es posen. Es diu que és una piràmide de població perquè normalment, o en països del tercer món, la base és més ampla que tal, i se'ls diu als xavals, busqueu una piràmide d'un país africà i un del primer món per comparar i veureu el que passa.
Molt bé. I a part, rizar el rizo, se'ls diu, bueno, ara feu un diagrama de sectors per, que representeu el percentatge d'homes i dones de la vostra classe, perdó, de les dades recollides, i agrupeu les dades en diferents intervals d'edat i feu també els diagrames de sectors. I ara, si em permeteu, anirem amb una altra. Aquesta, per exemple, que té un nom molt suggerent i actual. Aquesta potser es passa una mica del nivell, però bé, aquesta tracta de calcular paràmetres de tendència central i de dispersió d'un conjunt de dades. I les dades són els preus de les coses. Per tant, després d'anar explicant què és la mitjana aritmètica, com es calcula, aquí també hi ha l'animació de com calcula la mitjana aritmètica, què és la mediana, com es calcula, hi ha un exemple de com calcula la mediana, hi ha la definició de variança, la desviació estàndard, hi ha un procediment per calcular aquestes mesures de dispersió, hi ha una animació que mostra les mesures de dispersió, que us estalviaré, perquè és especialment llarga. Del que es tracta aquí és que el xaval vagi a N tendes, 6 tendes en aquest cas, i preguntin preus de 4 coses i calculin els paràmetres de tendència central i de dispersió. No? Jo que sé de què va la cosa, faré així per no equivocar-me, i validaré. Veieu, aquestes dades que hi ha entrat són correctes, òbviament, i em faltarien entrar la resta. D'acord? Aleshores, totes les activitats, aquestes 25 activitats, funcionen d'aquesta manera. El glossari està separat per glossari estadístic i glossari temàtic. En el glossari estadístic hi trobareu tots els termes que hem trobat que s'utilitzen a les activitats i més. I normalment, en els casos més importants, els termes venen acompanyats també d'animacions. Típicament, un dels casos que mostraré ara és el tema de probabilitat. No? El tema de probabilitat, es fa una definició que sempre és difícil de fer, però les definicions de probabilitat sempre són recursives. Hi ha una animació que intenta mostrar el tema de la probabilitat tirant això així d'un joc de cartes. Del que es tracta és d'agafar aquestes 4 cartes i treure-les a l'atzar i veure com és la freqüència relativa acumulada a mesura que augmenten el nombre de tirades. Perdoneu, Al començament en farem unes poquetes tirades, 10, lentament perquè els xavals us facin una idea del que pot arribar a passar. De moment, les coses van així. Després augmentem, diguem-ne, el nombre de tirades, ho fem una miqueta més ràpid, perquè i després, molt ràpid, gairebé fins al límit de la nostra paciència, és clar. Doncs el que succeeix és que la deformació relativa, en tots els casos, tendeix cap a un número misteriós que és 0,25. Aquí mostrem el que volia un jugador que només recordés 10 tirades del conjunt de les que hem fet. El que es veu clarament és que totes van a la seva bola, o sigui que aquí no hi ha memòria del que ha passat abans. No? Per tant, el que podem afirmar és que això seria el mateix que tenir 10.000 piles de cartes i fer el joc d'un sol cop. Vol dir això. Perquè no hi ha trampa i això està, diguem, relativament ben fet. No? Aleshores, aquest 0,25 com el podem explicar? Doncs amb la típica regla de Laplace. No? Tenim els casos possibles, que són aquests 4, i un cas favorable per al cas de l'as, que és 1, no? I la fracció és 1/4, que és 0,25. I això està passant pel cas de l'as, la probabilitat pel 2, pel 3 i pel 4 també seria la mateixa, seria 1/4. Treure un as o un 2 o un 3 o un 4 doncs seria
1, perquè sempre trauré una carta d'aquestes, i treure un 5 pues, és impossible i per tant la seva probabilitat és 0. Molt bé, ara se'ls proposa, farem aquest mateix joc però amb dos piles de cartes i en traurem una de cada pila i en farem la suma, a veure què passa, no? I també dibuixarem les freqüències acumulades a mesura que anem traient cartes. Ara començaré a treure cartes de cada pila, faran les sumes, primer lentament, de nou la cosa diguem-ne va a la seva bola, i en el límit doncs sembla que hi ha una certa convergència, però és una convergència estratificada, no? Bueno, ja ho sabeu, no cal que ho digui, no? Se'ls bueno, se'ls diu, bueno, mireu que hi ha una certa simetria, no? Treure la freqüència relativa de la freqüència acumulada de treure un 2 és la molt similar a la de treure un 8. La de treure un 3 és gairebé el doble de treure un 2 i és, hi ha un màxim en el treure un 5 que et dona una freqüència relativa de 0,26. S'assembla molt a 0,25, d'acord? Se'ls diu, i tot això per què? Bueno, calculeu vosaltres la probabilitat d'aquestes combinacions. I ja per últim us ensenyo una altra de les animacions, el típic diagrama lineal, on aquí bueno, s'explica una història. La història és que a la granja de gallines Golden Oaks volen aire condicionat perquè fa molta calor i les gallines doncs s'estan manifestant. Demanen aire condicionat en els caps de l'explotació. I diuen que ni hablar, per això estan fent ara la manifestació. Bueno, les gallines el que volen fer és demostrar que això és cert, no? I el que faran és per prendre la temperatura hora a hora durant una setmana. I per això bueno, disposen d'un rellotge o un termòmetre, faran les seves mesures i faran un gràfic de línies per mostrar la direcció de l'explotació. El que faran serà el temps, el dibuixaran a la variable independent, a l'eix d'abscisses, perquè el temps passa inexorablement, això ja se sap, i en l'eix d'ordenades dibuixaran el rang de temperatures. A partir d'aquest moment ja començaran a prendre mesures, a prendre les dades, i el que faran serà unir els punts observats formant el que s'anomena un diagrama de línies. Aquestes són les temperatures que en una setmana han observat. Però bueno, ells es donen compte de que en el gràfic hi ha les dades de cada dia i per tant el que poden fer, ho avanço una mica això, és crear un altre gràfic de línies que resumeixi aquesta informació per fer la distribució de temperatures diària. Ho avanço una mica. Aquí el que faran serà calcular per cada dia la temperatura mitjana i la temperatura màxima i mínima de cada dia. Amb la qual presenten això als responsables de l'explotació i els responsables diuen que d'aire condicionat res perquè la temperatura mitjana diària és molt agradable. Així que les gallines s'enfaden, diuen que la mitjana reflecteix la dispersió de les dades, s'hi afegeixen els ànecs i
animacions aquestes n'hi ha 15 més o menys i activitats n'hi ha 25 més o menys de l'estil que us hem ensenyat. Si teniu alguna pregunta. No? Molt bé. Doncs moltes gràcies, doncs. Això no es pot fer mai, eh? Sí, no, no, fes-ho, fes-ho, no passa. Ara tenim uns minuts de descans i ens tornem a trobar aquí a un quart de sis. Bé, ja pràcticament... Com? Ai. Ai, sí, dispenseu. Em sembla que està... A les 17:40, dispenseu, eh? És que anem acumulant una mica de retard. És PowerPoint, la cosa? Ja ho pots treure perquè no ens escriu res, així que... Vale. I ara te la passo en el...